Musical Bruc és un cicle de concerts que organitzem al Bruc amb la Cultura, que el formen, ha tingut una mica d'història, però bàsicament el formen 4 concerts de diferents estils musicals que oferim a la gent del Bruc. És un cicle de concerts que inicialment, aquest any, que el 2019 és la 6a edició, inicialment es feia a l'estiu, però vam optar per un canvi estratègic de dates perquè ens semblava que a l'estiu era un moment en què hi ha molts festivals per tot Catalunya i que no acabava de funcionar, i el vam traslladar ara a la tardor. El mes de novembre, desembre, és quan ens posaran en marxa aquesta nova edició del Musical Bruc 2019. La programació d'aquest any la formen 4 concerts. Intentem que siguin, segons la nostra opinió i segons les nostres possibilitats, de la màxima qualitat possible pel que fa a intèrprets i pel que fa a estils musicals. I aquest any començarem el dia 30 de novembre amb el grup de pop-rock català Obeses. Ens oferiran el seu últim LP, Els fills de les estrelles, dins de la seva gira estel·lar. Aquest concert serà, com repeteixo, el 30 de novembre al Casal, a les 10 del vespre. Dissabte 30 de novembre a les 10 del vespre al Casal. Seguidament, el dia 7 de desembre, també a les 10 del vespre, a Can Cases, tindrem l'ocasió de sentir per primera vegada al Bruc, tot i que l'hem sentit molt o s'ha sentit molt per aquí als voltants, la violinista Maria Florea. La Maria Florea, que formarà part d'un trio de violí, violoncel i piano, el trio Da Vinci, que, doncs això, com deia, ella la sentirem per primera vegada amb aquesta formació, 3 joves músics amb una projecció internacional brutal, fent concerts molt assíduament a Alemanya i a Àustria, i bé, tindrem ocasió de sentir-los aquí amb un programa que va de la música, ells l'han titulat Contrastos, i va de la música vienesa, del romanticisme, fins a la música sud-americana amb Piazzolla i música espanyola de Turina. El tercer concert serà un concert dedicat al jazz. Vindrà un dels millors trompetistes que hi ha avui dia a la península, els millors trompetistes de jazz, el David Pastor, acompanyat del seu quartet, i ens oferiran un concert que l'han titulat Film Sessions. És un concert en el qual ens sonarà a tots molt, perquè començarà, cada peça està inspirada en alguna banda sonora d'alguna pel·lícula, i a partir d'aquí ells ho deriven cap al seu món del jazz, cap a la seva improvisació, cap al seu diàleg entre ells. Entre els músics hi haurà un pianista que per la gent d'aquí al Bruc és bastant conegut perquè hi ha vingut a estiuejar molts anys, que és el Francesc Capella. I per acabar, l'últim concert, aquest concert, perdó, repeteixo, serà el dia 14 de desembre a les 10 del vespre a Can Cases. I per acabar el cicle, el dia 28 de desembre, en plenes vacances de Nadal, en plenes festes de Nadal, tindrem el Quartet Mel. El Quartet Mel, que és bastant conegut per la majoria, per haver guanyat un dels concursos, una de les edicions del Happy Day, vindran aquí al Bruc a oferir-nos un repertori que a nosaltres ens fa molta il·lusió presentar-lo aquí, perquè després de tot el seu recorregut i de tot el seu bagatge i tota la seva evolució que han portat al llarg d'aquests anys des que van guanyar el seu Happy Day, tornaran als inicis i ens portaran aquí al Bruc un repertori de cançons de Nadal que és el que practicaven al seu començament, però que el que és curiós és que, clar, serà el repertori dels seus inicis, però després de tot aquest bagatge i de tota aquesta veterania que han anat agafant al llarg dels anys. El Musical Bruc, per l'associació sola seria impossible de poder fer, perquè és un pressupost força elevat per les nostres possibilitats, per les possibilitats que pot tenir una associació com la nostra en un poble de 2.000 habitants, i
per poder-lo fer, doncs, comptem amb la inestimable, col·laboració de l'Ajuntament del Bruc. A través de l'Ajuntament del Bruc no vol dir que ell subvencioni o aporti els diners que pugui costar tota la infraestructura del festival, sinó que el que fa és ajudar-nos a poder aconseguir subvencions. I aleshores, a través de la Diputació de Barcelona, a través de la Generalitat de Catalunya, el Departament de Cultura i la seva aplicació que en diuen programa.cat, podem aconseguir una bona part de les subvencions o del pressupost per poder tirar endavant el festival, així com també del Patronat de la Muntanya de Montserrat, que a través de l'Ajuntament també podem aconseguir un bon finançament pel festival i, sobretot, també, a part de les entrades del públic que ve a cada concert, comptem amb una xarxa de comerços i d'empreses aquí al Bruc que és molt generosa, que ens facilita molt també el poder fer el festival que organitzem cada any i, com diem, aquesta ja és la 6a edició.